Jo vaig començar l'any 62. Ahir es començàrem tot el jaleo en les llimonades i en l'àvia. I jo, pues, mira, m'agarrà a mi la d'això i un cunyat meu, que ja ha mort el pobre, i jo pues, pensàrem en fer la d'això de les llimonades. Que així hi havia molts xalets i hi havia una àvia molt especial del barranc de Baladre, en Terme Llombai. Naixia i venia així. Hi havia una font que per això venien els xaleteros, però l'àvia s'ha acabat. Aquella àvia tan bona que nosaltres fèiem les primeres llimonades i així unes llimonades que havia que veure. Dels pousegos l'àvia la vam donar per inútil, que va ser la nostra perdició, perquè si aquella àvia no falla, nosaltres les llimonades les veníem més que en fem. No en fem mai prou. Al canviar l'àvia ja hi ha unes llimonades més normals. Ja no eren tan distinguides. I com s'acabava l'àvia aquesta, anàvem a l'àvia de la Fonxela, que està en un altre barranc, que també és molt bona. Però era molt... Jo li vaig fer a la muleta eixa un carro en a botar i la duíem a botades de dalt de barranc de la Fonxela. I a última hora, com se ficaven aquesta del potable també és prou bona, s'ha acabat tot allò. I primer començàrem duent el meu cunyat de la font de la plaça l'àvia en la moto i el pampir en seguida. I quan poguérem, el poble, al veure que ens gastàvem l'àvia igual, vam renovar la font, que ens costava 30.000 pessetes en aquell temps, i ens ficaren l'àvia dins de casa de la font de l'àvia aquella. El meu cunyat en la moto repartia xel a els xalets. I un nebodet meu anava en la mula, que era meua la mula d'anar al camp, en un carro que li fèiem a posta allà en 2 pisos per repartir per 3 pobles. Allò era un talent, aquella muleta. Anava el meu nebot en ella i totes les parades que feien els 3 pobles, sense dir res, ella es parava. Era una muleta molt sabuda també. Em tocava parar, ella sense dir-li res parava. I després ja li fèiem la mula mecànica perquè anava més ràpida i no avançaven molt més. I tinguérem una motocarro també, aguanta el carro d'això. I a la motocarro anava jo a Picassent i a Torrent a dur cervesa. I anant a Picassent n'hi ha una pujada d'allà per aquí, no sé si ho va passar per allí. Jo baixava a peu i li ajudava la moto, que anava tan carregat, i jo estava tan xou i tant això. M'agarrava jo ajudant-li la moto i la manillar fins que pujava dalt a pujar. I quan pujava dalt jo ja li pujava i ja venia carregat en la moto per aquí. Això era a principi, quan tenim la moto soles. I això ja ens costava fer un camionet àvia per repartir així el marquesat. I després de just poc de temps en fèrem un altre per anar a Carlet, a Benimodo i a Xemesí, anàvem en l'altre camionet. I en Alcúdia també en veníem, en Alcúdia i Balassuara. Teníem depositaris allí, perquè no podien repartir a tots. I ja ens fèrem 2 camionets i després ens fèrem una Mercedes per anar a dur als depòsits les llimonades, perquè els camions no podien donar a coll. Va ser uns anys molt bons, però a poquet anava acabant-se tot. Tenia totes les màquines de Santonja i fiu la secturadora de Coromina i no va anar gens bé. Els mecànics era una màquina nova que tragueren i vingueren així més de 40 vegades. Des que li vam fer una peça ells nova ja aguantava molt de temps. I la pressió pels sifons i per tot eixia de la màquina eixa. I eixa màquina havia de tindre caudal d'aigua. Si li fallava, perquè tenia uns rodaments que trataven en goma, i si s'havia fallat l'aigua, ja es quedava engarrotada la màquina. I tingueren que fer un depòsit d'ahir costat, que encara està el depòsit, l'omplien i ella xuplava del depòsit. Jo les meves llimonades començàrem a 6 quincets, que així, entonces,
venia la revoltosa i la casera, que la casera així estigué 4 anys donant-les per tirar-nos a terra a nosaltres i no pogueren tirar-nos. Nosaltres, com anàvem al particular, més que res, ells les donaven els dipòsits i nosaltres venint a preu seguit i estiguem 4 anys donant-les. Un any estava jo un camp que tenia el Camí Valencià passant de mula i que el jefe de la revoltosa i el de Pepsi-Cola, i el de revoltosa vingueren allí parlant amb mi. Els dos estaven allí parlant amb mi 2 hores i veiem com jo treballava i tot. Bueno, i a l'últim quedàrem bé, quedàvem amics, perquè jo en la revoltosa l'única que no quedia bé. Que jo arreplegava botelles d'ells, jo anava al Cira a canviar-los elles i ells no en tenien mai meues, no volien donar-me-les. Jo les havia haver trencades davant d'ells i no vaig tindre pi de tirar-me. I en la casera anava jo a tavernes blanques i allí los canviava les botelles i se portaven de lo més ben mi. Això tenia molta amistat amb mi i ells només entraven a dir canvieu-li les botelles i totes les que no eren ni d'ells ni meues me les donaven també a mi. Ara endues se les deixés i jo així, com jo es canviava l'etiqueta, les amplia també. Perquè estàvem entonces molt malament. Jo no parava a fer viatges a dur botelles. Primer estava en el carrer Sagunto, en València. Després d'això canviaren per allà vora de tavernes blanques, en una travessia que hi havia de tavernes blanques a estats els pobles d'ací, a Polinyà penso que estava la fàbrica, allí anava jo per les botelles. Allí me les marcaven i jo les duia d'allà sí. Allà en tavernes blanques, allà al final d'això, poc més abans estava una fàbrica que feia caixons primer de madera, que fèrem un ramat de mils de caixons de madera. I després, com hi havia el plàstic, hi havia un xicot que me va fer 1.000 en una data, 1.000 de litro i 700 o 800 de xicotet, de 1.000 litros, que estiraren quasi tots nous perquè els meus nebots no volgueren estrenar-ne la veritat. Perquè els camions tenien pisos i al tindre pisos, i entonces no s'estellava a carregar en palet, al tindre pisos anaven els caixons dins i ells no podien treure les botelles de dins del caixó de plàstic i de les de madera les tenien molt bé. I per això va ser el fracàs del caixó de plàstic, que anaven molt bé, eren molt bons, però tenia aquest inconvenient. I si fos a 2 pessetes o 3 a primera hora. Després pagàvem molt car perquè el sifó és molt costat d'omplir i has d'estar sempre damunt d'ells, arreglant-los perquè no perguen i tot. I a última hora valia molts diners, però a última hora també es deixaren perdre. Fèiem aviacels i el sifó se pergué també. Com s'ha perdut en tota la província, en Sueca, a la Conga. Ells van ser a mi allí els que em donaren llum a mi per fer jo la fàbrica més que res. Perquè allí hi havia un xic treballant allí per aquella fàbrica que era molt familiar, era amic familiar del meu sogre. I aquell xic era el que feia escarabes allí. I ell me digué totes les fórmules i totes les coses a mi, per això jo m'agarré en seguida a fer tots els escarabes i no mos tinguem ningun fracàs. Perquè ell mos ensenyà totes les inconvenients i les coses que hi havia en els escarabes. Antes no tenia el conga. Antes tenia un altre nom, crec. Un fasa. Un fasa, té raó, té més memòria que jo. Un fasa i embotellaven en la marca, primer, El Hostal. El Hostal, de Sueca. Sí, senyor. Eixa. I després quan passaren a la Conga. Jo estigui allí un ramat de vegades a la fàbrica. Jo estigui en tots. A la fàbrica de Guadassuar també estigui i feia amistats en tots jo perquè jo no volia renyir amb ningú. Jo estava bé en tots. I les llimonades, les botelles, sempre més canviades en tots. La revoltosa, quan se ficava així la revoltosa en el Cira, pensava que anava a menjar-me sé. I un depositari que hi havia en Carlet, que no el diré el nom perquè si algú sent alguna vegada el fill familiar d'ell no s'enrabia,
Ania a canviar-les, les botelles, i em va dir que les botelles no en canviava ni una. Jo volia donar-li 2 per 1 i no volien canviar-les. I entonces va ser quan jo ja acabia d'anar a canviar-les en ells, perquè no volien i ells pensaven que anaven a menjar-nos i la revoltosa així no va tindre res a fer. Lo que és la casera feia el xoc eixe brut de deixar els envasos de baes o el líquid de baes per trencar el mercat. Exacte, i ell volia que me les abaixaven de preu. I després ell feia aquestes coses de deixar els envasos. Ell dia que es deixava en depòsit, no sé què, no sé quantos, però es deixava totes les botelles que volien i nosaltres no podíem fer això, perquè no tenim prou caixons per fer això. I al remat se donaren que ells no podien fer res amb nosaltres així. Ells fent tot el que podien, donant-les i fent algunes cosetes, fent promocions, però ja no ens portaven bé ja. I les botelles jo anava allí a repostar-les sempre. La producció nosaltres vam fer-ne molta, perquè a vegades estàvem tot el dia omplint i fent 4 o 5 caixons, 500 caixons, 600, i després estàvem un dia o dos sense omplir, perquè els mateixos homes que omplíem anàvem a repartir i no podíem fer-ho tot alhora. Però a última hora fèiem unes màquines de Santonja, tota una llavora i la màquina rotativa, que en primer fèiem una màquina rotativa que el primer dia que l'estrenàvem m'explotava una botella que em fa fer l'ull. I m'era normal que passava una dona per ahí que anava a punts, diu, això és que s'ha quedat un cristal·lí dins l'ull. I era l'ull que me se naixia. I passava una dona i diu, no el toqueu, que això, i era el dia de Sant Vicent, dilluns passat, va fer anys. I me s'enduien al CIA per operar-me en seguida i m'operaren. Les màquines, això tenien massa protecció. La que tenia protecció també eren les dels sifons, que tancaves i tu miraves el sifó i tenia protecció. Però les llimonaes, les màquines venien arreglades que quan s'amagaven era quan s'entrava el gas i era quan explotaven. I això és que no estava ben regular i explotava antes d'amagar-se la botella. I és quan em vingui a mi la botella a la cara. Això de la marca, això, la que les ficava, no les pintava, ho va traure ella, perquè el meu cunyat li diuen Garcia i jo Peris. I per això tragué la marca, posant ahí Peris i Garcia. I després els meus nebots ja entraren després i després ja ficàvem ahí baix Solà també. Però aquesta no té Solà, aquesta és de les primeres que fèrem. Després ja la muleta tinguem que vendre-la i el carro el veneren també i la muna mecànica i tot. I es quedaven els camions i les furgonetes i mos sobrava per repartir. En esta tinguérem un pleit. Un pleit no, que no mos autoritzaren que fèrem la marca esta. I quan no mos l'autoritzaren, pues tingueren que deixar de fer botellins d'estos. Però d'estos botellins aplegàrem a fer-n'hi molts. Anàvem ahir vora el Val, com se diu, Catarroja. Eixos pobles duien els botellins d'estos i en venim de lo més. Però al no provar-nos la marca, ens entregàrem i ja no tinguérem que fer més. En aquesta botelleta fem taronja i llima i fresa i pinya, que estava molt bona, la pinya aquella. Això era un sucre tot especial. I les essències també serien millors? Sí, les essències totes diferents. Les essències eren molt bones, aquestes. Això era per a fer la competència a Fanta? No, que nosaltres començàvem a fer-ne i veien que en veníem i anàvem fent-ne. Però quan ens vingués sol al cap de molt de temps, ens llançava a perdre. El que més mal tinguérem a la fàbrica és que des d'un principi no mogueren bé les màquines. Perquè jo es convencia a anar a un senyor de València Grindelàs que les màquines eren d'aquestes que havies d'alçar els braços i ficar la botella, que la meva dona té tant de dolor per això,
perquè ella s'arreava 10-12 hores i 20 també quan venia, que costava omplir de nit i de dia, que no podíem. I després intentàvem ficar una altra igual al costat de 4 grifos. I anava la de 6 i la de 4, però no feien prou. I la màquina de fer-la d'això també tingueren que canviar-la. I anàvem canviant. Primer fèiem una rotativa ja de 12 grifos, i després fèiem una de 16, i a última canviàrem, ja fèiem aquestes de rosca, i canviàvem la llavora, que era una llavora grandíssima, que ja li ficaven les botelles, elles així mateixa, anaven per la via, entraven en això, li donava el jarabe, i ells mateixos entraven dins la rotativa, i només que feien que tapar-les quan eixia. I després hi havia un tapador que li ficava el tapó damunt, una altra màquina que el tapava, i després una maquineta que li ficava el precinto. I nosaltres anàvem traient-les d'ahir al caixó. Ja es començava a omplir així, i estàvem, només que és que la màquina eixa per llevar les etiquetes l'havien de calfar molta, i a l'estiu ens donava molta calor. Perquè ens feien tancar, on omplíem ens ho feien tancar. I a l'anar la màquina eixant tant que el fumeral eixia així fora, el fumeral. I al remat ens donava calor, però ens aguantàvem. Nosaltres, com anàvem a les cases, a l'hivern veníem tant com a l'estiu. Home, tant no, però tant, perquè no sabíeu tant. Però veníem als mateixos puestos que a l'estiu. Jo tanqué la fàbrica perquè me vaig fer major. I jo, als 80 anys, perquè jo no volia retirar-me. A remar les meves filles, als 70 me feien retirar. I al retirar-me jo, quedar... Caigueres mal. I caigui mal, però caigui mal jo encara en perill llimonaes. Caigui mal que al remat me se va fer un derrame que no podia omplir, digui un nebot, fica tu botella en la mà que jo no puc. Bueno, i estigui ingressat en l'hospital un remat de temps, i jo d'ahir ja me feien fer a retirar, i és quan els meus nebots... No se venia tant. Jo encara volia fer-los les jaraves a d'ells, no se'ls feia, però ells ja ho havien de dur tot i ja no s'aclariren. Perquè jo tenia les meves xiquetes que duien els comptes i ho duia tot, i ells no pegaren res de tot això. No es consumia tant, perquè la llimonada a plegar pedres quasi tot. Però nosaltres han passat molt. La rodalia de València, que entra a Picassent i sota més, el poble del Motxandre, el Torrent i tots els pobles entraven en la rodalia de València, que les venia la cervesa molt més barata que ací. I com es venia més barata, els homes donant-me-la a mi al preu que venien allí, jo ja guanyava diners ací. I ells que em feien un poquet de descuento, doncs a mi me convenia anar allà. I agarria allà dos, primer en el Túria, agarri un xic que tenia fàbrica de gel, i el Túria, que era més bo que el pa. I després en Torrent agarri un xic que estava coixet, que vivia en Peris també, que vivia a l'entrar, i també era més bo que el pa. I la cervesa a mi me la servien, quan jo anava allí a carregar, en seguida omplia i per a casa. I per això me convenia perquè el preu canviava molt d'allà, sí. Les fàbriques deixaven molt més cares, sí, les cerveses sí que allà. I al deixar allà més barata, jo anava allí i me la deixava allà ell a aquest preu, més barat encara de lo que li la deixava d'ell, i jo me rentava molt també. Però la competència, per exemple, de Torrent o de Montroi... En Llombai hi havia també una fàbrica que era Climent, que era molt amiga de ma mare. I ma mare, Glòria estiga, no volia que ficara jo a la fàbrica així, perquè este home ja estava agarret i dia que no se menjaria i que no sé quantos, i com nosaltres érem tots de casa, teníem 3 o 4 xicons i nosaltres matrimonis, ens apoderàrem d'ell. Ens apoderàrem d'ell i fèiem, ell només que tenia un camionet i omplia molt poc. Ell no plegava a fer moltes màquines d'omplir.
El que omplia més era xel, que jo també aniria allí a que em donara xel, perquè a nosaltres la ruïna que ens vinguem al principi va ser la xel, perquè nosaltres en 100.000 pessetes ens ficaven la llum dins de casa, i després al voler ficar la xel, que necessitava un ramat de motors més, tingueren que fer de l'altra part de Catadau, que estava a la caseta de la llum, una línia recta, sí, que ens costava 20.000 duros i pico en aquell temps. I menys mal que jo tenia una tia treballant allí, en València, que si no, no sé quan me la vam ficar. I aquella dona, oi, el dia de Sant Jaume, diu, aquest dia l'han de tindre ficar per moure la xela, per vendre xela. I els homes de la línia digueren, mire, vostè farà el que vol, però nosaltres no podem, ens ve molt impossible ficar-li la llum aquest dia. I dic, no pateixi, que toca, per un dia o dos més, i no me la ficaran aquest dia, a Sant Meu a l'altre la ficaren els homes. Ja treballàvem, i va ser perquè ens va rebentar dos vegades els tubos, si li fallava l'aigua, rebentaven els tubos. I m'ho rebentava dos vegades i dic, ja no fem més. I entonces ja anava jo a Picassent, i anava també a Benifaió, he anat a Llombai, també anava, i duia allí en la càmera que teníem, ficava allí la xel i d'ahir se venia. Però no se creia que vostè... Jo he anat ahir al Poble Nou, a les telets, a repartir xel, i repartíem un quart a cada... I tots tenien una nevera de xerra. Saps què és una xerra? La reforraven en palla d'arròs o en palelluca de l'arròs. I dins ficaven això i s'aguantava de lo més. I ahir tenien tots la nevera elèctrica on tenia ningú. I després ja vingueren les llums elèctriques i tot això. El primer que fallava va ser la xel. Les llimonades després encara s'aguantava, però també han fallat molt. Molts rigors, i guanyaren molts diners. Guanyaren molts diners en aquella temporada, guanyàvem més diners, més que volíem. Però també treballaven molt. També treballaven molt. Treballaven molt, sí. Però nosaltres començàrem com a so de la xel. Al demanar més llum no ens ficava la llum i no podíem omplir ni llimonades ni la xel. I ens vigueren més prompte les lletres dels bancs que començàrem a treballar. Però nosaltres no hem fallat mai ni en una lletra. En una no hem fallat mai. Perquè jo, si fallaria d'aquest banc, anava a un altre banc, la treia i li pagava d'així. I des que poguérem eixir, que pagàrem a tots i ens quedàvem lliures. Compàvem un camionet, saps? En 2 setmanes pagàvem el camió nosaltres. Compàvem l'altre igual, perquè entonces no era com ara. Entonces allò, així venien 7 o 8 representants a última hora ja viatjants per vendre moltes essències, però entonces encara no els teníem. I aquest xic ens va, perquè el que m'arreglava a mi de València en tot això de la sacarina, tot això, per treure la sacarina també, que nosaltres la sacarina la compàvem d'allà de Barcelona. I aquest xic coneixia aquells i aquells ens van proposar, ells ens duien la quantitat que duien de les essències, ens les duia ell. I les botelles també anàrem a un poblet, no me'n recordo, a València, també un llimonero que tenia moltes botelles de mig litre, però no eren de quarta i mitja. De 380 seria? Eso és, que les tenia retirades. I aquestes jo les compré i les duguérem així. I són les primeres botelles que ampliem. I les venien per així, pel poble, i les dones que estaven treballant en el raïm i en tot, els duíem allí caixons i les dones eren les que volien que llimonades. I aquestes tingueren que després tirar-les, les van tirar al vidre, perquè eren d'aquestes antigues. Ja ens fèrem el mig litre d'estes. Jo en la fàbrica omplia i despatxava els clients també. No es despatxava, volia que vingueren, però es venien les llimonades. Jo, què vol que li diga? Ho ha passat bé
però ha patit molt d'esperit. I això no se compta. Ni se compta ni se diu. I ha passat, i ha passat. Si era el meu caràcter, jo omplia. Les netejaven els altres, el meu cunyat o els xicons, el que es presentava. Per omplir en la màquina de llimonades omplia jo sempre. Els braços, això ho tinc desfet. Fins que torne de l'altre món a d'este, això només se cura a mi. Me pense, mire, vaig per ahir i encara fas així. Les rodatives ella amplir també, però les rodatives ja era més fàcil, però també estava, perquè les havies de tapar totes les que te passaven, perquè si no les tapaves totes no donava rendiment. Si alguna ne venia més buideta, doncs la ficaves a altra volta dins, però feina per una dona prou. Bueno, quan tu és jove ho soluciona tot, sap? Però en acabant, quan van carregant els anys, fas o em pugeu en un cabasser dalt o jo no omplic més llimonades. Acabé per dir-los, no, Els caixons es treien, les botelles anaven a parar allí a un quadret que tenia l'omplidora. L'omplidora tenia un engrane, una cadena, i anaven a parar allí a un rogle com si fos una tauleta, i allí cabien 15, 20, 30 botelles, i allí hi havia que anaven traient-les. Jo no podia deixar la màquina d'omplir. Ja li dic que quan tu ets jove resisteix tot. No li dona pena res. I si toques algun gallet, les dones que som tan amantes, acabaren la fàbrica, ficar-me dins de ma casa a la glòria.